Era l'any 1808 quan Josep Codina va muntar un taller de reparació d'eines agrícoles a Cardedeu. Més de 200 anys després, Construccions Mecàniques Llamada ha arribat als 5 continents i ha esdevingut un referent en el seu sector. Ara estem gaudint la direcció de la sisena generació. I durant els últims 50 anys doncs, ens hem profunditzat i ens hem especialitzat en el que són perforadores. Màquines per cimentacions profundes. Una vuitantena de persones conformen la plantilla de Llamada, que té fàbriques a Catalunya, Saragossa i també al Brasil, un dels seus principals mercats, després de França i el Regne Unit. La dedicació que tenim al mercat espanyol doncs, farà de 8 anys, podria ser tranquil·lament del 65% de volum de negoci. Avui per avui és el zero. I això ens va forçar una mica a buscar d'altres horitzons i aprofitant-nos que teníem una molt bona introducció del producte amb el propi mercat europeu, ens ha donat una mica el trampolí per donar-nos a conèixer fins i tot amb altres continents. De cara al futur, Llamada situa el seu horitzó a l'altra banda de l'Atlàntic, apostant pel continent americà.